dues xerrades i ara estem a la segona, que és sobre quan la imatge en moviment envaeix el teatre. És a dir, vídeo, teatre, què passa quan la imatge en moviment envaeix el teatre. I qui millor per parlar d'aquest tema que en Marcel·lí Antúnez, aquí a l'esquerra, i el Roger Bernat a la dreta, que són dos creadors increïbles, als quals jo personalment tinc un gran respecte i estic molt contenta d'estar aquí perquè em sembla que vosaltres dos mai us havíeu trobat en un diàleg. En un escenari no. No. Doncs ells tenen previst parlar-se, però parlar-se en vídeos. És a dir, això serà una batalla de vídeos, un diàleg de vídeos, en el qual començarà projectant el Marcel·lí i el Bernat contestarà i podeu introduir els vídeos de la manera que vulgueu o no dir-vos res o fer-vos preguntes. I això més o menys durarà una hora i després tindrem una estoneta d'un quart d'hora per vosaltres si us hi voleu fer preguntes i després, pels que us quedeu fins al final, esteu tots convidats a una cervesa a baix. Descriuré molt breument l'obra de Roger Bernat i de Marcel·lí. Tots dos són prou coneguts i segur que coneixeu la seva obra. Del Roger Bernat m'agradaria dir una cosa que vaig llegir del Paul Preciado quan va fer la seva intervenció a Documenta, que deia com es defineix l'obra del Roger Bernat? És la desteatralització del teatre. Tu tens un teatre i treus els actors. Et quedes amb l'escenari, treus l'escenari i l'escenografia, et quedes amb les parets. Treus les parets i treus les butaques. I què tens? Tens el públic. Doncs això és el teatre de Roger Bernat. És el públic que deixa de ser públic i es converteix en actor, en habitant de l'espectacle i que és el públic que, sense donar-se en compte, travessa el teatre. Segueix una sèrie d'instruccions, una sèrie d'interpel·lacions i que no pot jutjar el que està passant des de fora, sinó que passa a ser el protagonista. El Roger, a part de ser internacionalment super reconegut, també ha rebut nombrosos premis, entre els quals, no sé, a mi m'agradaria destacar el Premi Sebastià Gas d'Arts Parateatrals. El Marcel·lí, més anys de trajectòria, experimentació escènica, amb un univers superpersonal. És impossible veure alguna cosa del Marcel·lí sense reconèixer que és el Marcel·lí, però té una ecografia molt particular, exposat en museus, galeries, espais no convencionals a moltíssims llocs. Fundador i líder de la Fora dels Baus durant els anys 80, però després de la Fora dels Baus té una trajectòria que és realment increïble i també ha exposat, jo crec que a més de 30-35 països, almenys que jo hagi seguit la teva trajectòria, i és també... 40. 40? I és... també ha rebut molts reconeixements, molts premis, no només aquí. Recordo el del Japó, que era el Japan Media Arts Festival, que va donar un premi el 2016. O sigui, amb una trajectòria superreconeguda, no només aquí, sinó també internacionalment. I sense dir res, jo quasi que li donaré la paraula o la pantalla al Marcel·lí perquè li facis la teva primera proposta videogràfica en el Roger i a veure com contesta. Bueno, el que m'ha semblat adient començar... Això no té pantalles, però vull dir, és una peça antiga. Fer una idea que anava de vídeo i arquitectura o alguna cosa així i he triat una sèrie de materials que potser no s'ajusten, també n'hi ha de pantalles, però que potser no s'ajusten a aquest. Aquest és la demo que es va fer l'any 1984 de la peça de l'espectacle, performance, com se li vulgui dir, d'accions, i està rodat justament al lloc on es va presentar
que és a l'Avinguda de les Drassanes, en aquell moment encara al barri Xino, avui al Raval, i que ara mateix és una seu una de les seus que té la Guàrdia Urbana de Barcelona. La peça, com veieu, passa entre el públic, té un format completament horitzontal. Nosaltres veníem del teatre de carrer i d'alguna manera el que fem és portar el teatre de carrer a dins de l'espai. Aquí. Som-hi. I, entre altres coses, el que diguem més remarcable potser d'aquest espectacle, bueno, remarcable per mi eren moltes coses, però potser del que més va quedar és que desesculturitzàvem un cotxe a cada representació. Aleshores, aquesta seria el meu primer vídeo. Quin any, perdona? Del 84. ¿N'ensenyo un altre d'aquesta època? No, Antonio. He venido aquí a hablar de mi libro. No el tuyo. 1984. I jo recordo que en aquells moments a mi m'arribaven veus del que començava a fer la Fura dels Baus. Jo era un adolescent i era com allò que s'havia d'anar a veure si volies estar una mica informat del que passava a la ciutat, i tots ens apropàvem a aquelles primeres funcions com amb una certa inquietud per veure, per adonar-nos que el teatre podia ser alguna cosa més que aquell lloc on t'arrossegaven des del col·le a anar a veure i des d'on tu havies d'escapar d'alguna manera, no? I aquest vídeo em sembla interessant perquè d'alguna manera és com un vídeo fundacional. Tinc la sensació que és a partir d'aquest espectacle que vosaltres fundeu una poètica, i aquesta poètica és una poètica que a tu t'ha marcat després, i seria impossible entendre el Marcel·lí Antúnez sense veure'l rebentar aquest cotxe, perquè no sé si us heu adonat, un dels dos homes que estava tallant per la meitat del cotxe era el Marcel·lí. I hem vingut aquí a parlar de vídeo, i per mi abans de llançar el vídeo que jo vull llançar-te en funció d'aquest, que també és un vídeo fundacional per mi, jo venia cap aquí pensant, ostres, el que farem aquí és ensenyar vídeos, i ensenyarem aquests vídeos com un element objectiu, com un document. És a dir, aquí hem fet el pacte entre nosaltres que el que us ensenyarem és veritat, i que aquest espectacle que heu vist va succeir l'any 84, i era el Marcel·lí, etc. O sigui que tots estem fent el pacte de que les imatges que estem utilitzant ara són un document, i que d'alguna manera la realitat, la història, es torna objectiva des del moment que la filmem. Que era el paper que tenia el teatre abans que aparegués la imatge filmada, no? És a dir, eren els escenaris que feien que les coses fossin objectives, fossin comprovables. I això el teatre ho va perdre. Llavors a mi em sembla divertit trobar-nos ara el Marcel·lí i jo convidats pel Luc, que no deixa de fer una pirueta que és convertir el vídeo en una cosa no objectiva. I jo tinc la sensació que és per això que quan anem a una fira de videoart és tan decepcionant, no? Perquè a la imatge filmada sempre li demanem objectivitat, que ens expliqui la veritat. I anem a l'UP i ens adonem que no ens estan explicant la veritat, i és tot un exercici per assaborir la decepció. Cosa que ens passa a tots la major part de les vegades que anem al teatre, que és també un exercici per conèixer el que significa la decepció. Estareu d'acord amb mi que el 90% de les vegades que anem al teatre sortim decepcionats, perquè el teatre ja no té la possibilitat d'explicar-nos com és el món, sinó que ens explica com podria ser el món, i en tot cas pot arribar, si té sort, a fer una crítica del món. I a mi és el que em sembla interessant d'aquest espectacle de la Fura dels Baus, on de sobte s'apropava als anys 80 des d'una perspectiva
on tot el culte a l'objecte desapareixia. El que passa és que això era el 84, fusió del 2008, vaig fer un espectacle que veient aquest espectacle us ensenyo unes imatges perquè veureu què és accions, però accions virtuals. El cos ha desaparegut. Quin és el shortcut per fer-ho? Doble clic sobre la pantalla. Això és una representació que vam fer al barri d'Ikebukuro, a Tòquio. Senzillament arribem a una plaça, entreguem auriculars a la gent que ha pagat l'entrada. Welcome to Festival Tokyo 10. The show is about to begin. In order not to disturb the company nor the rest of the audience, we ask you to disconnect your cell phones. Thank you very much. Now, would you mind if I ask you some questions? Did you come along because somebody recommended the play to you? If so, go right. Did you come to the play on your own initiative? Go left. Did you come to the play due to work-related reasons? Go to the center. Do you think there are questions that should never be asked? Put your hand over your mouth. Do you call home the place where you live? Put your hands together on your head. Do you know the hymn of your generation? Raise your fist. Do you still remember the smell of your grandparents' kitchen? Cover your nose with both hands. Do you know the hymn of your country? Raise your fist. Com veieu, jo tinc la sensació que domini públic, que és el nom d'aquest espectacle, seria impossible sense accions. És a dir, és accions i després, 20 anys després, domini públic. Jo no hagués pogut pensar en aquest espectacle si no hagués tingut l'ocasió de veure els primers espectacles de la Fura. El que passa és que aquí hem descorporitzat totalment l'acció i de sobte el públic es troba davant la incòmoda situació ja no d'haver de sortejar els actors, sinó d'haver d'entendre per què estan en una plaça sols intentant trobar quin és el lloc millor per veure l'espectacle. Jo t'he de dir, jo vaig veure domini públic al Mercat de les Flors i em vaig passar una setmana pensant, ho he fet bé? Ho he fet bé? He anat al lloc correcte? Que és justament al contrari, quan tu vas a veure teatre, tu jutges i dius, m'ha agradat, no m'ha agradat. Sí. Bueno, aquest és l'element que té tot actor. Si heu treballat amb actors, normalment l'actor, encara que el públic hagi aplaudit durant 10 minuts, surt de l'escenari i li pregunta a l'equip, ho hem fet bé? O sigui, aquesta necessitat de que algú et digui si la teva vida és correcta és una necessitat. Hi ha el xiste aquell que estan flotats pel metro i va un i diu, ostres, et vaig veure l'altre dia i el flotat ho preguntes, vaig estar bé? Ara tu. Vinga, va. Jo he portat, és que hi ha algunes coses xules precisament d'aquesta època i que no s'han com perdut en el temps i em semblava divertit inclús per mi poder-les mostrar, no? Aquesta és una cosa que forma part de... Perquè potser una de les coses interessants del treball que fem és que en qualsevol cas queden a la memòria dels que les van viure i després desapareixen. Aquesta paret mitjanera està davant del Col·legi d'Arquitectes i a la cantonada del mural de Picasso que hi ha a la plaça de la Catedral. I abans de construir
l'edifici nou que ara té el Col·legi d'Arquitectes allà davant, durant uns anys aquesta paret van tirar l'edifici terra i la paret va quedar buida i ens van demanar de fer alguna cosa. Jo encara estava a la cura, però durant uns mesos vaig estar d'excedència. Va ser uns moments de canvi importants a dins del grup i aquí es va reunir una sèrie de gent que estàvem treballant en els inicis del grafiti a Barcelona, que en concret hi havia el Frank Trepac, després hi havia el Pere Mesà, que eren el Nico Nubiola i el Pino, i estàvem també a los Rinos. I d'aquests segons dels Nubiola, els Rinos i tal, va sorgir aquesta peça. El vídeo és una mica... vaig saltant, veieu doncs que estem treballant aquí, la paret l'acció va durar uns 20 minuts o 25 i la paret doncs tenia 12 metres d'alçada o més, o potser 25, no recordo ara, era molt alta per 12 d'ample i en aquest moment doncs la Mònica, el Pau i el Nico porten enganxat amb un iron fix el dibuix que han de dibuixar i enganxats a la paret van seguint la figura, aquí la veieu, no? És possible? Sí. I a la figura acabava, una altra de les persones que estava implicada en aquest tema és el desaparegut Genís Cano, que ell va ser el que d'alguna manera va fer tota la feina, diguem, burocràtica, de posar en peu no només el grup, sinó les institucions per portar a terme aquesta història. I aquí sorgeix una mica aquesta cosa, aquesta fantasia, que jo crec que tots els que hem estat al Palau de la Música tenim, que són aquelles figures que surten dels mosaics. Recordeu que hi ha unes figures que són com pintades i surten escultòricament. I aquí justament li estem donant en aquest gegant, que és com es deia la figura, tota una sèrie de mobles que vam recollir en petardos que els llançàvem, aquí el podeu veure, tota la figura. Bé, aquesta és una peça única, el que seria un specific site i tal. Aprofito, perquè és que si no després no em cabré, també per ficar això, que és molt... que també és un document històric i que justament encara avui queden unes... Aquí esteu veient el Sergi Caballero, el Pau Nubiola i el del mig soc jo, vaig ser jo, i estem vestits amb els trajes de los Rinos, les dianes que eren pintades a la paret es van acabar convertint en vestits perquè ens vam donar compte que era millor passejar-nos que no pas estar sota les ordres de la policia i els veïns que es queixaven pintant i de tal manera ja el nostre tag ja era el posàvem. I aquí estem fent aquesta peça que és del 87 i que s'avança a moltes coses que després als anys 90 seran... El primer dia de la instal·lació que posem 27 caixes de, ja veieu, de fruites, això són cireres, aubergínies, melons, totes elles estan trenades, hi ha també xais, pollastres, caps de porc, peixos, i veus aquí estem muntant un cap de vedella. I això està, mostrem com si fossin quadres vius el procés de descomposició que durarà 2 mesos i que conseqüentment, sobretot els primers 15 dies que va començar la instal·lació, va haver una queixa monumental dels veïns que habitaven al costat de la Tecla Sala. Tiro una mica més endavant, aquí se'ns veu encara muntant el tema. Tot aquest arbre, que és un arbre de tubs, acaba aquí sota amb una pedra de sal que es va dissolent dels líquids que baixen de la podrició. Això són els pollastres, ja inflats, que acaben, diguem... Òbviament la pedra de sal va durar 2 dies, perquè aquests àcids que baixen són molt forts. Però bé, passo jo, crec que això ja és als 2 mesos. Aquí veieu la pedra completament dissolta.
i els cubs fent la seva vida. Aquests ja estan... Encara queden alguns, ho veieu? Per aquí el vidre. I després, el dels 3 ramals, hi havia un ramal de llavors que, com que hi havia uns embuts, recollia l'aigua de la pluja, que aquestes llavors van créixer. És a dir, hi havia una part, diguem, de necrosis total, però hi havia una part positiva, que era aquesta part de blat, arròs i tal, que com que els embuts van recollir les pluges de l'estiu, doncs van florir. A dalt de tot. A dalt de tot, no sé si es veurà ara, hi ha 3 embuts que recullen en les 3 caixes de dalt. Aquí veieu l'embut. Jo crec que estem aquí, ja és el dia del desmuntatge i, bueno, en fi, volia mostrar-vos que les caixes ja han desaparegut, no? Gairebé tot el que queda. Però veieu aquí a la dreta que n'hi ha algunes de trencades, que són les que han donat vida a tot el tema, no? I això era l'any... Això és el 87. Sí, recordeu que després va aparèixer el Damien Hirst, sembla que va ser el 91, amb la vaca partida, el tauró... El que passa que, bueno, com que aquest és un país petit, estem mal situats, no? Si haguéssim estat situats a Londres, a Nova York, potser haguéssim creat tendència, però es va quedar aquí com una mena de racó. Bueno, i a vosaltres us interessava veure com allò canviava, no estàveu tant en convertir un moment determinat en una imatge, sinó que estàveu interessat en la part més teatral de la cosa, no? Bueno, aquí aquesta va ser una peça que es va produir conjuntament amb una altra que també forma part, que és per mi fundacional ja dels anys 90, que és l'Home de Carn, i es va produir amb un fenomen que va durar des del 87 fins al 92 a Hospitalet, que era l'Art Hospitalet, que convidava diferents artistes a fer instal·lacions. Ja des del primer moment van obrir una política de concurs, tu presentaves el projecte i aleshores una sèrie d'experts decidien quin anava endavant. Aleshores, en la primera vam presentar la rinodigestió, ens van acceptar, i en l'última, aquest és molt curt, vam presentar l'Home de Carn. Aquestes imatges són de l'Home de Carn, són molt recents, de la setmana passada. Observeu que està a un Barcelona, que ens encarregat tots perquè es conserva, encara el tinc allà mullat, guardat, i es va produir també amb el tema de... Aquesta instal·lació és una instal·lació interactiva, porta un micro, potser estic cantant-li al Joan perquè observeu que amb el moviment doncs mou el braç, el cap, una mica el penis, i bueno, això crea molt ambient, no? Aquesta és la primera peça realment interactiva del meu treball. Interactiva en el sentit que el públic pot... Sí, és a dir que si la gent no participa no passa res. Però com el catxarro, l'home com es mou? En funció de la presència d'algú? No, de la veu. Aleshores hi ha un micròfon, en això anava amb un Clàssic 2 del Mac, que es va espatllar, i ara que m'anava amb una altra màquina, amb un PC, vamos. Però en el seu moment el Sergi Jordà, que els dos som autors d'aquesta peça, ell portava ja uns anys experimentant amb sistemes interactius, amb instrumentistes en temps real. Aleshores va trobar, diguem, els dispositius necessaris per escoltar la música en temps real i convertir-la en digital, amb elements MIDI, no? I aleshores és un programa MIDI que escolta la veu dels espectadors i dispara una sèrie de seqüències aleatòries que fan que el que seria ara, que es parla d'algoritmes, que li donen un comportament, doncs vindria a ser una mica això, però en aquell moment dèiem random. Intel·ligència artificial, no? Seria d'intel·ligència, perquè aquest concepte no estava encara, ni ningú el somiava. Bueno, sí, el tio aquest, que el va inventar, però vamos, no se'n parlava. I segueix funcionant, és un robot, ara m'he donat aquests dies, molt empàtic.
És a dir, la gent li encanta i va allà i ja la gent es comença a cridar, a parlar-li, les freqüències agudes mouen molt poc el penis, les se'n donen compte, ja van a buscar un altre perquè cridi també. Aleshores, al voltant del Joan, jo em vaig donar compte que passava una cosa que no havia observat, perquè d'alguna manera el treball de la Fura era un treball també interactiu, en el sentit que obligaves a compartir el mateix espai escènic, ordenaves al públic que adoptés una sèrie de posicions, fins al punt que nosaltres ens vam convertir en experts d'aquest comportament gregari que tu treballes, no? És a dir, per exemple, el públic a Accions entenia molt ràpidament que els llocs que no estaven il·luminats no els hi passaria res. Aleshores, de sud a sud, començàvem l'espectacle amb molt poca llum i anàvem il·luminant tot perquè la gent ja no tingués on amagar-se. I no només això, sinó que baixàvem i ens posàvem ocupant de forma concèntrica l'espai, perquè la segona reacció és anar-te'n a la paret. Amb un carrer enganxat a la paret, aleshores estant al Pere d'Antinyà amb un bidó d'aquests de 200 litres de petroli i jo amb una bombona de butà amb una cadena que la feia rodar, ens anàvem just pel costat de la paret per tirar el públic cap al centre i allà ja se'n sentien completament indefensos. Aleshores, això que tu treballes, que seria, diguem, un dels aspectes, si dividim... El que passa en l'art d'acció és que no existeix si no hi ha diferents disciplines. Jo ho entenc així. Tu triaràs les que siguin, però hi ha el cos, hi ha la música, hi ha l'espai, hi ha la concepció del temps, etc. I és per naturalesa un art bastard, o sigui, que serveix de diferents coses i les fa emergir per convertir en una cosa. Aleshores, justament aquest aspecte, que és un aspecte del teatre de carrer i que tu treballes amb aquesta de radioteatre, té altres formes, però se'n parla poc, és a dir, quan t'expliquen el món del teatre es parla molt de com ho ha de fer una persona, que és l'actor, és a dir, per tant, que accepta les ordres del director, es parla de l'escenografia, a l'escenografia mai se li dona un paper protagonista, que tingui un paper que passin coses o que expliqui la història de l'escenografia, quasi mai passa, el barroc sí que ho feien anar, però es va oblidar, és massa complicat. I després hi ha les llums i es prepara especialistes de tècnics de llums i de so, etc. Però aquest aspecte, que és la relació entre el públic, és un aspecte que poc tractat, no? Jo sempre em deia, collons, nosaltres ens ho hem currat, hem trepitjat tots els pobles de Catalunya, sabem com es comporta la gent, sabem també quins són els gestos que tu expliques a una persona. Per exemple, tu quan agafes una porta d'un cotxe i la tires i vols que la gent s'obri, tu no pots anar amb la porta i sortir corrents. Tu has d'agafar la porta, l'agafes, la carregues i en aquell moment li estàs dient sense paraules: ei, tio, que tinc una porta carregada i surto per aquí directe i la gent s'obre. Hi ha tota una sèrie d'elements. I a més tens la teva cara encara més. Bueno, sí, això ajuda també, no? Però evident que és cert que hi ha tota una sèrie d'aspectes que conformarien aquesta relació entre l'obra i el públic, sigui quin sigui, que fan que el públic, a més, es comporti d'una manera gregària. És a dir, que el públic ja no actua en tant que individu, sinó que actua com una entitat existent, com un formiguer. I per això, ara prenc la resposta, t'agafo la paraula, i per això jo recordo l'època que l'obra de la Fura dels Baus havia sigut titllada d'obra feixista. Ho recordes, això. I, de fet, és a dir, hi havia alguns aspectes en l'obra de la Fura dels Baus, l'obra desinhibidora, que tenia aspectes clarament feixistes, perquè si alguna característica té el feixisme és dir-li a la gent: desinhibiu-vos, és a dir, les vostres baixes passions visqueu-les, i ara ho veiem tots amb les noves polítiques de l'extrema dreta europea, on bàsicament del que es tracta és de parlar clar, de no callar-se res, de no sentir-se inhibit pel fet de sentir el que un sent i finalment dir-ho en l'opinió pública. Llavors, per mi, aquesta havia estat una problemàtica del treball amb la gent, perquè a mi també se m'havia tillat alguna vegada de tenir comportaments feixistes, però per mi era important deixar clar que aquests espectacles eren espectacles
en el que es tractava no era dir al públic gaudeix, sinó inhibeix-te. Has de trobar el moment en què inhibir-te, perquè hi ha una veu que et diu el que has de fer, hi ha tot un dispositiu que t'ajuda a actuar, però on es construeix l'ètica de l'espectador és en el moment que decideix deixar d'actuar, en el moment que sap discriminar si em moc o no em moc, sap discriminar em moc o li parteixo la cara al tio que vol tirar-me la porta a sobre. Has de saber-ho, no? Us ensenyo un espectacle que no porta cascos. Ah, sí, perdona. Escolta, tècnic. Ara entrarà, Digue-li que no. Aquest espectacle es diu Numax Favor Plus i de fet parteix de materials de la pel·lícula de l'any 80 de Joaquim Jordà, que ell va filmar els treballadors en un treball de vídeo, de cinema interessant, perquè d'alguna manera era capaç de sortir-se del videodocument i se n'anava a construir una espècie de fals documental de la lluita autogestionària dels treballadors d'una fàbrica aquí a Barcelona que es deia Numax, i jo a través del material de la pel·lícula de Numax i de l'experiència dels treballadors a favor que havien tancat la fàbrica feia un any, vaig construir aquesta peça on també el públic ha de decidir com posicionar-se. En aquest espectacle sí que utilitzàvem el vídeo d'una manera molt particular. Hoy, 3 de mayo de 1979, nos encontramos en una situación delicada. ¿Me oís ahí atrás? La dificultad de vender electrodomésticos es considerable. ¡Sí! Querría aclarar una cosa. El comité tiene una asamblea que lo respalda. La propuesta que salga de este comité antes de ser aprobada se votará en la asamblea. Y luego está el grupo de trabajadores que considera que esto es numancia y acepta la idea de autogestión porque considera que no tiene otra opción y está dispuesto a morir aquí dentro luchando por el puesto de trabajo. Al principio había un estado de nervios bastante fuerte que poco a poco se fue superando. Y yo digo que no, ni mucho menos. Los que estaban por estas medidas progresistas ahora están aguantando, los demás los fuisteis. Unas medidas progresistas que en este momento no podíamos permitirnos. Porque no podíamos permitirnos el lujo de hacer 3 horas diarias de clases en plena producción. Enteneu que són dues pantalles enfrontades i la performer, que és la Núria Martínez Bernis, una poeta, no és una actriu, llegeix el que ha de dir a la pantalla que queda darrere del públic i el públic decideix qui encarna cada un d'aquests treballadors i li dona la rèplica a la Núria. Por debajo de todo lo normal. Hoy, cuando el capital se prepara a expulsarnos de nuestra fábrica y nosotros nos disponemos a defendernos, comenzamos el rodaje de esta película que pretende explicar a todos los trabajadores y el trabajo. No sabemos si estudiar. De aquí fuera, lanza... Ahora debemos conseguir agacharlo, lanzarlo al mar de parados que necesita la reestructuración capitalista.
Pero aunque así fuera, la lesión y la experiencia... I entre cada part es posa un vídeo on el públic pot entendre que el que acaba de dir havia estat filmat anteriorment o per Joaquim Jordà o per nosaltres a la fàbrica de Mondragón que acabava de tancar. O sigui, l'espectador l'únic que fa és com incorporar el discurs de la classe obrera des del 1980 fins al 2013 i com si fossin fantasmes tornar a deixar aquelles paraules sempre encarnant aquestes paraules de manera bastant insuficient, perquè ni els espectadors són treballadors ni els treballadors de les pel·lícules són actors. O sigui, sembla com si el discurs de la veritat sempre hagués de ser interpretat per gent que ho fa de manera insuficient. Somos la Asamblea de Trabajadores de Nubar. Em toca a mi, ara? Et toca. Va. Jo tinc una pregunta. I com trien els espectadors qui respon a la poeta? Aquí posa una espectadora que fa de blanca, 2 punts. Hem de decidir en assemblea el que farem a partir d'ara. Silenci. La Núria és així, ella no veu el que hi ha aquí i fins que ningú no digui el que diu Blanca, no seguim. I així és tot l'espectacle. L'espectacle pot durar entre 1 hora i 1 hora i mitja, depèn de lo convençut que estigui el públic de la seva capacitat d'encarnar la classe obrera. I passa sovint que és el mateix espectador que agafa les riendes i... Bueno, és que la peça té 34 personatges. És un espectacle que només fem a partir de 34 espectadors i fins un màxim de 120. Llavors, la gent ens va dient, escolta, Blanca, toca tu, tal. No, jo passo, ho fa pren la paraula algú altre. La gent s'autogestiona, que és precisament del que va la pel·lícula de Jordà. De com un grup de treballadors decideix fer el que no se li havia demanat fer, que és fer de patró. Aquí se li demana a l'espectador fer el que no se li ha demanat mai de fer, és d'actor. O sigui, es tracta de l'emancipació de la classe obrera i l'emancipació de l'espectador amb els resultats normalment dramàtics que això comporta. Vam ser bastant amics, amb el Jordà. Sí? Sí. De fet, ell va sofrir la fàscia. O sigui, aquesta pel·lícula correspon, jo crec que és l'última que va fer en el període de l'Escola de Barcelona. I després, a finals dels 90, a principis dels 90 comença a recuperar, a fer una sèrie de telemovies i arrel d'això ell estava preparant Mones com a Becky i la seva idea era fer la pel·lícula com amb un format, diguem, de pel·lícula comercial i tal, i va venir a buscar a mi per fer de director de segones unitats, no? Per el que deies de la cara. Que fas por, no? Aquest. I aleshores li vaig dir, home, sí, podem posar bojos, no? Però potser és que per què no anem a veure els bojos? Resulta que ens havien convidat a la Fura, a un congrés d'antipsiquiatria que es va fer l'any 84, crec, a Malgrat o a Premià. Allà hi ha encara avui en dia un centre obert de gent que pateix malalties mentals i que és on al final va acabar fent la pel·lícula. Vam agafar el Suzuki, vam anar els dos, li vaig ensenyar el lloc i, bueno, al cap de molt temps... El cas és que dic això... Espera't, torno a posar Joan, no volia posar això, un segon. Passaré molt ràpid això, però aprofito, com que tinc més vídeos que tu, vaig substituir l'home de carn per un exoesquelet. És a dir, l'home de carn funciona amb un esquelet intern, que són uns motors de parabrises que permeten que es mogui a dreta i esquerra. Però a mi no m'agradava la idea d'aquest random, d'aquest algoritme que no saps molt bé el que passa, que tu estàs, la reacció acaba sent sempre imprevisible. Aleshores vaig dissenyar justament
una peça en la que jo em convertia en el Joan l'home de carn. Aquí esteu veient, anem molt endavant, aquesta és una part que no passa res. El cas és que vaig imaginar-me un exoesquelet que faria la part mecànica interior de Joan i el Sergi, que es va encarregar de programar aquesta peça, em va dir: escolta, ara hi ha unes tecnologies que ja estan a l'abast i són gratuïtes que permeten construir entorns visuals. Us vaig pensar, ostres, podríem fer com un videojoc que servís com de dramatúrgia, de cuento, perquè la gent interactuï amb una mena de Marcel·lí virtual. En aquest cas, aquesta pantalla que veieu es va fer ja després d'haver-ho estrenat, perquè ja vam deixar la figura meva per figures fantàstiques. En aquest cas, tu anaves explotant els ulls i si aconseguies a partir de 10 ulls ja no se't menjava a la boca, però si passant el ratolí per la boca se't menjava i tornaves al principi del joc. Però les conseqüències d'aquest joc acaben incidint sobre el meu cos, com podeu veure, amb aquest exoesquelet que actua sobre les orelles, la boca, el nas, els pectorals i les natges, i que d'alguna manera donaria. Però aprofito, i amb això aniré molt ràpid, aquest és un vídeo que no té so, però que explica la fàscia. Justament continuava el Sergi preocupant-se el Sergi Jordà és el fill del Joaquim Jordà. Aleshores vaig conèixer el Joaquim Jordà precisament perquè en Sergi ens va parlar del seu pare, a mi i la persona amb la que vivia en aquell moment, que era la Mireia Tejero, i es coneixien a través de la música i no sé què, i el Sergi es va encarregar fins en aquesta peça de programar el treball. Va fer el treball del Joan, l'Epizó i aquesta peça. Aquí va treballar també un altre tio molt bo que es deia Toni. Aleshores, aquí jo em vaig donar compte que la gent que jugava una peça en porta l'altra, no? És a dir, de la mateixa manera que m'havia donat compte que amb el Joan hi havia una certa frustració de cara que no saps molt bé què està passant, em vaig donar compte amb Epizó que la gent no treia profit del joc narratiu que potencialment tenia el videojoc de la pantalla, que quan jo el feia servir anava molt més enllà perquè em coneixia tots els racons, i aquí vaig invertir la idea de l'exoesquelet. L'exoesquelet, que era una màquina que acabava controlant el meu cos, es converteix en una màquina que l'amplifica, en un Dresskeleton, del Musskeleton al Dresskeleton. I efectivament, en aquesta peça, i justament aquesta peça va passar, s'estava fent, em truca el Sergi i diu: és que el meu pare ha tingut no em va voler explicar el que tenia. I al cap d'uns dies m'explica que havia tingut una fàscia, que ell, que era cineasta, guionista i traductor, traduïa d'anagrama mogollon, va traduir el Magret, per exemple, el Simenon, estava traduint el Simenon, perd la capacitat de llegir i de reconèixer les imatges impreses. És que és al·lucinant, no? Just en el moment que estàvem treballant amb el fàscia, que ja tenia títol i tal, que a mi em semblava interessant el que estava passant en aquell moment, en el que convertíem una mica el que està passant a la realitat virtual i a través dels mòbils, i s'ha convertit, vivim en un món com a fàsic, no? És a dir, estem reaprenent, resituant el que és el món real amb el món virtual, i aquesta pèrdua que t'obliga justament va ser curiós perquè el Joaquim va tenir una logopeda i va recuperar certes habilitats que havia perdut, no al 100%, però i em va semblar que era una mica el signe dels temps, no? Aquí veieu la pantalla, em veieu a mi explicant una història, però en realitat hi ha com diversos planos que es van succeint i que expliquen d'aquesta manera. Ja estic. Uau! I això és quin any, perdona? Hem vist 94 i 98. Sí, faig un incís, mentre busques el vídeo, que la meva carrera en aquells anys és una carrera heroica en el sentit que les tecnologies no existien, o sigui, estaven a la ment però no existien com a tals. És a dir, i era molt excitant perquè la possibilitat de treballar amb entorns interactius i de gestionar la complexitat d'una forma completament nova, que és el que oferien els gestors de la complexitat, són els ordinadors, oferia un plantejament completament utòpic. Aleshores,
penseu que els exosquelets aquests estan fets primer amb fang, després amb fibra de vidre, després d'això es porta amb un tio que et fa un mollo de fos, o sigui, era un currasso, i després hi ha el tio d'especialista en pneumàtica, després hi ha un tio que fa programes de rec que adaptem per controlar la pneumàtica i a la vegada controlar un visual basic, és a dir, era un treball heroic que tu l'has sofert també molt més tard, però que en aquell moment era. I era un moment en què no hi havia ni Facebook ni YouTube, bueno, això és com els iaios, ja parlen, ni internet, és a dir, quan apareix... Hi havia la passeta! Saps, no? L'Epizo que s'estrena a Mèxic, jo recordo que una de les partides del pressupost, em sembla que van ser 7.000 pessetes, era de trucades de telèfon, perquè tot va ser o per telèfon o per via epistolar, és a dir, enviant cartes i contractes amb correu que devia anar amb avió a Mèxic i tal, perquè l'email encara no... Es començava amb un... els mòdems que començaven a parlar com ocells, però que era absolutament una novetat. Vale, uau, que difícil. Com respons? Com respondre. No, perquè d'alguna manera les peces del Marcel·lí sempre tenen aquest joc de la manipulació, no? De manipular el públic, manipular-se a ell mateix i com ell mateix manipula tota la mecànica i la virtualitat de les imatges que té darrere, no? De fet, d'alguna manera, tot el joc de l'obra de Marcel·lí està en aquesta cosa que jo recordo anar a veure, sembla que era Fàcia, que vas fer fa uns anys al Mercat de les Flors, és possible? Sí, sí. I jo anava amb la meva companya i ella, que és sueca, va sortir dient, hòstia, és una obra de pura testosterona. L'obra del Marcel·lí és testosterona. I ella va tenir un atac de riure veient l'espectacle perquè el Marcel·lí estava tan orgullós de la seva joguina, no? Que era com veure un nen amb una joguina nova, encara que feia igual 10 o 15 anys que havies fet aquell espectacle, però se't notava disfrutar des d'una perspectiva que és la perspectiva de la mà, no? Del simi, no? Hòstia, m'he descobert el martell, no. I tot i fer la mateixa feina, jo m'adono que estic en el pol oposat, és a dir, jo mai he treballat amb mecànica, l'únic que he treballat ha sigut amb software. Mai m'he tacat les mans, pràcticament mai he pujat un escenari. O sigui que estem en la mateixa lògica, però des de dos universos aparentment diferents, no? Bueno, jo amb aquest... respecto l'opinió de la teva companya o la teva amiga, però sí, efectivament jo explico històries. I justament a Fàcia, que aquesta seria una de les capes que té, està parlant d'un dels mites fundacionals, que és l'Odissea. Aleshores faig una interpretació que a més la poso a l'edat d'Ulisses quan torna, que és l'edat que tenia jo en aquell moment, 38, 39, 40 anys, i la poso en el lloc. Perquè a més una de les dificultats que implicava, i també d'aquí la paraula Fàcia, és com construir narracions sense paraules amb un procés on l'element escenogràfic, en aquest cas el vídeo i els robots, estan explicant el que tu estàs manipulant. Això seria un espectacle de titelles en el que tu canvies els elements pels altres. Clar, l'Odissea té aspectes cruents i la figura d'Ulisses també es correspon bastant a el que ella va percebre, no? Vull dir, no és, no sé com dir-te, per posar, jo què sé, García Lorca, no és García Lorca, no? És un altre tipus de rotllo. És un rotllo d'un tio que supera les dificultats, que un fill de puta que li diu al cíclop que es diu ningú i que viu enlloc, que es fa lligar el pal per escoltar les sirenes i els altres els fa tapar les orelles.
perquè no li vinguin o sigui, que al final arriba a casa i mata a tots els que són els pretendents i el poeta i els altres que estaven fent allò, amb un li talla les orelles i l'altre els ous, els deixa vius, no? Vull dir que aquesta és el que jo estic explicant allà. Que això coincideix que jo tinc soc un tio de poble, que m'he criat en un ambient en què hi ha ramats d'ovelles, porcs, carnisseries i tot això ajuda, evidentment, no? Però jo explico una història en aquest sentit. Aleshores, sí, probablement treballem des de punts de vista diferents, això està clar, perquè a més, que aquí a mi em crida l'atenció que no hagués posat res de la General Elèctrica, que estava xulíssim també aquelles coses que feies, i veig que no ho has portat. No he portat res, més antic del 2008. Justament perquè les obres de col·lectiu que jo sí que he posat, doncs, los rinos i tal, tenen un problema de que mai saps ben bé si ho has fet tu o no. Perquè com que està tothom allà i tothom dona idees i la milloren una idea que has donat tu que és superbona, però ve una altra i sobre la millora ja sembla que sigui seva, no? Aleshores, aleshores, no només això, sinó que també ens enfrontem amb un problema real que té quan en molts dels mercats escènics, en general tots els mercats, però en el mercat escènic, que és la producció. Com fer possible que una obra, i tu has trobat una solució que és utilitzant el públic, no? Jo vaig trobar una solució que tant Epitó com moltes de les peces que he fet després depenen de mi, d'un software que és on radica el text de la peça i una sèrie d'elements que si s'espatllen doncs els arregles, els renoves i tal, no? Perquè és impossible imaginar, i de fet ho he intentat diverses vegades, una cosa en la que treballi molta gent i que no sigui un specific site. Perquè dius, hòstia, si això ho he de repetir, hòstia, vaya pollo, i com ho portaré, com ho faré, etc. Vale. Jo t'haig hagut de fer un vídeo, no? Mentre el gust és una cosa que realment teniu els dos en comú, és que és una obra molt experiencial, que per molt que te l'expliquin fins que no vas i no l'experimentes és impossible. Ja no entendre-la, sinó... Aprofito per ficar una falca. Jo penso que la conceptualització de l'art i els seus derivats, tipus IKEA, han fet molt mal, perquè jo penso que l'art és una qüestió d'experiència. És a dir, jo és una cosa que defenso, jo penso que les idees i la forma en què es transformen venen no només del que tu penses, sinó també del que tu fas. I en aquest sentit, això que va molt en contra del software, perquè el software més aviat el que fa és marcar un marc conceptual en el que et marca els límits, jo sempre he mirat de treballar amb cadenes de procediments, i l'animació és un d'ells, que la cadena està sempre oberta. I potser tu fa 2 mesos que estàs treballant ja amb una cosa, et dones compte que aquell personatge no funciona, li canvies la cara, tota la feina que ha servit, però aquella cara explica per servir una història. Aleshores, el coneixement a la vida, el coneixement real i l'ensenyança real és l'experiència. El que seria un coneixement experiencial, no? Vull dir que no són només idees, no? Bueno, no m'extendo en aquesta qüestió, però això és el que volia dir. Veiem el vídeo. Home. Són de veritat, aquestes piles? Això és documentat.
Aquesta és la pedra de los juramentos, que és sobre aquesta pedra on a l'antiga Grècia, abans de fer un judici, l'arqueó jurava que seria un judici just. I dona la casualitat que va ser sobre aquesta pedra on va començar tot el procés del judici de Sòcrates. Llavors el que van fer és demanar aquesta pedra al govern egipci grec, per portar-la a diferents llocs de la ciutat d'Atenes perquè els ciutadans d'Atenes poguessin donar-li a l'últim adéu, perquè la pedra seria portada fins a la ciutat de Kassel i a Kassel seria enterrada. Kassel és on té lloc documenta. Sí. No sàpiga. A Kassel es feia una fira d'art molt grossa i portar un tros de la història grega allà on Alemanya sempre ha cregut que havia estat a l'origen de la civilització, em semblava com una manera de subratllar tot el moviment que ha fet la cultura des del segle XIX fins a l'actualitat, on tots els tresors de l'Europa del Sud ha fet un moviment cap a l'Europa del Nord i Nord-Amèrica. Llavors el que nosaltres fèiem era senzillament fer el mateix moviment, però donant l'oportunitat que el poble grec donés un últim adéu en aquest tresor arqueològic. El que era... Sí, hi ha una performance. El que era interessant, reprenent, donant-li resposta al Marcel·lí, és que en aquest cas no hi havia cap experiència, no hi havia cap moment de catarsi col·lectiva i tot allò que nosaltres acabàvem mostrant no deixava de ser un joc irònic respecte al que d'alguna manera la documenta intentava fer amb aquesta precisa edició, que era mostrar els documents que ens ensenyen que la col·lectivitat encara és posseïdora de la veritat. I per nosaltres era important mostrar que si una veritat li queda a la col·lectivitat, als pobres, és precisament la capacitat de mentir. I per tant vam construir aquest objecte que havia de ser la gran mentida que enviàvem a Alemanya per explicar a la documenta de Kassel que les col·lectivitats que no deixen de ser sinó la fantasia d'una certa part de la gent, de nosaltres, d'aquesta idea de que els col·lectius tenen la força de derrocar els governs, a Grècia havia desaparegut. I la meva experiència en els 2 anys que vaig estar viatjant a Grècia preparant aquesta peça era que ja ningú estava disposat a mobilitzar-se, ja no per qüestions socials, ja no per a qüestions polítiques, ni tan sols ningú estava disposat a mobilitzar-se per organitzar una performance, per fer algun dels espectacles que us he mostrat fins ara. La gent senzillament bloquejava qualsevol tipus de capitalització del moviment social per convertir-ho en art. I per tant, per mi, l'única possibilitat de portar alguna cosa a Kassel era precisament capitalitzar aquesta ausència. Per tant, va acabar arribant aquest pedrusco a Kassel, aquest vídeo, la documentació del que havíem fet, però tot el que explicava era una gran mentida. Sí, mira, jo faré un salt, me'n vaig
a una peça que vaig fer el 2017, que aquest no hi ha pantalles. 2017 Que justament aquí vam treballar capitalitzant això que dius tu, la qüestió social i el tema de les xarxes socials. Al Festival de Tramús de València em van convidar a fer un treball sobre... Són accions que passen al carrer a la part interior, que era l'antiga muralla de València, i aleshores ja vaig voler fer un treball sobre la corrupció que va acabar esdevenint una mena d'espectacle sobre l'economia. Veiem-ho? Bona tarda a tothom! Bona tarda a tots estos insectos que están hoy con nosotros. ¡Al carro, cabrón! ¿A dónde estás, Ciudad Bella? Y a este carro que tengo a mis pies, que es el señor Pelló. El señor Pelló es aquel que os representa. Un hombre que ha sido esclavo, siervo, asalariado, peón, jornalero, mata baja, vamos. El señor Pelló contará en la historia de su vida las venturas y desventuras que veremos en la Plaza Collado, que veremos en Caballeros, que veremos en la Plaza Manises y en la Plaza de los Furs. Allí nos liberará esta manifestación ficcional de la revolución. Aquí vam posar... València funciona una mica així tot com a l'últim moment, però vaig aconseguir una orquestra. Vaig estar treballant durant 4 setmanes amb l'escola de Falles. Ells van construir aquests carros, aquests caps, veieu que són els típics caps. La indústria de les Falles hi ha uns especialistes que fabriquen caps. Diu, vull tants caps i te'ls preparen i això els ensenyen a fer aquests caps, no? I aleshores vam fer aquesta història sobre el senyor Pelló amb una sèrie de retaules, aquí veieu, que van... Que nació en la abundancia, en la sociedad de la libertad, fue preso esclavo y después de navegar consiguió escapar a la casa del terrateniente, el aristócrata que se llama el señor Pompón. Tiene privilegios porque generación tras generación ha recibido tierras, latifundios y muchas haciendas. Adelaida, sube aquí conmigo. Para mi asistente. Vamos a abrir las ventanas. Aquí estamos viendo a los siervos trabajando en el cuerpo del señor Pompón. Aquí vemos al señor Pelló, que se ha unido a estos siervos arrelados a la tierra. Los siervos reivindican: Pompón, cabrón, trabaja de peón. Pompón, cabrón, trabaja de peón. Ya nos están vigilando. Llega un momento que la historia convierte a estos llauradores, gracias a la máquina de vapor de mar, en asalariados. Y así, el idílico de llaurar, sembrar, plantar, se convierte en una rutina agresiva del capitalismo. Vemos como del esfuerzo de estos asalariados nace un mogollón de moneda que lo lleva el señor Ortega. Ortega, cabrón, reparte el jamón. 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 ¿Quién se lo queda? La sabandija del Santander. Pero nosotros decimos, el pueblo unido jamás será vencido, el pueblo unido jamás será vencido. Que vengan los guillotinats. Mirad a los que no se portan bien. Atención.
a las consignas. Queremos más jamón y trabaja de peón. Si no, cuidado. ¡Venga, la música volante! I m'acabo ja amb el vídeo. El que vam fer, bueno, tiro una mica enrere, va ser arribar a la plaça. Es havien concebut aquests diferents dispositius mòbils i els propis vestuaris com part d'una falla mòbil, en tot cas, amb tots els trucs que té la falla, no? Aquí ja veieu que hi ha el sacabuig, el cavallet, vam pujar el carro a 5 metres d'alçada, l'altre carro estava pensat perquè fes de cos, i la gent en realitat anava vestit d'insectes, en el sentit que l'insecte té en un estat de la seva metamorfosis, en la papallona, no? Que dura poca estona, pues, una mena d'esperança de llibertat. No? Aleshores es treien la carcassa aquesta, aleshores la gent la van convocar, per un costat hi havia els 50 xavals que van estar treballant en aquest projecte de l'escola, de fet és un cicle formatiu, i després la resta de gent, 100 persones que van convocar a través de les xarxes socials i que van acceptar aquest paper de comparsa i de comparsa proletària, no? Que heu vist un taló, però n'hi ha dos més, un que parla de la revolució russa i un altre que parla de la corrupció amb personatges identificables, amb caricatures d'aquell moment, que alguns ja han desaparegut del mapa, però que en aquell moment estaven molt d'això. Aquí veieu aquest moment com de catarsis, la gent fa una farinada, s'ho van passar de conya i al final procedim a tramar tots aquests trastos que van ser, que eren molts, vamos, vull dir, va quedar un catxo de trastos. Jo gairebé diria que tens la teva oportunitat per rebatre'l i obrim la paraula. Jo penso que podríem obrir ja. Sí? Sí. Per mi sí, en tot cas. Marcelo? Vale. Jo ja he saltat aquí, m'he saltat tot lo del mig perquè... Tenim 10 minuts més. Vale. Suposant que hi hagi alguna intervenció. Alguna intervenció, pregunta, comentari? Jo volia fer un... Que és... Que ja dubto, no? S'ha d'engegar el micro. Sí. Ui! No pot caure res. Sí, no, ja no pot caure res. Bueno, sí. Sí? Si no és una reflexió per deixar-la aquí al damunt. L'altre dia pensava si realment hi ha alguna diferència entre els sentits i el llenguatge. Perquè, clar, d'alguna manera crec que el llenguatge és com una eina més, no?, per arribar més lluny als sentits i, si més no, també podem veure que les arts es relacionen amb els sentits, no? Llavors, em demano la pregunta, si és que és una pregunta, no? És realment hi ha alguna diferència? És a dir, imaginar és real? És a dir, tot el que nosaltres sentim amb els sentits o el que pensem o el que construïm amb el llenguatge, hi ha alguna diferència? Hi ha una realitat irreal o una... No sé si m'explico. T'explica el meu fan difícil. Home, el llenguatge no deixa de ser una construcció, no? Una construcció que tant ens allibera com ens ennuerra, no? Som esclaus del llenguatge i alhora és a través del llenguatge que ens alliberem, però no passa el mateix amb els sentits. Jo tinc la sensació que
Els sentits no és una construcció, els sentits és el primer grau. L'interessant del llenguatge és que és alguna cosa que ens transforma i que nosaltres podem arribar a transformar. Sí, dels sentits només som esclaus. I deia Stanisław Lem que m'agradava aquesta idea de que d'alguna manera la nostra consciència és un jinete que cavalga els nostres sentits per subjectar-los, no? Jo diria consciència-llenguatge. El llenguatge és qui subjecta els nostres sentits i fa que la vida amb els altres sigui possible. Però també podríem aportar que potser el llenguatge és el que ens obre moltes vegades els sentits, no? És a dir, hi ha formes de percebre que difícilment es produirien en l'àmbit de la normalitat i que precisament l'extraordinari fa que ho visquim, ho descobrim, no? En aquest sentit, no només per un procés, la cultura en seria un, però nosaltres vam tenir la sort, no ho he portat avui aquí, d'experimentar la gravetat zero a l'any 2003 a Rússia amb uns vols parabòlics. I la primera cosa que vam fer 2 vols, un dia en vam fer 6 paràboles i l'altre dia en vam fer 19, no? S'havien de fer 25 i vam poder volar 2 dies, amb el qual el segon dia ja començàvem a tenir consciència d'un aspecte que és purament tecnològic, que és algú se li va acudir que amb un avió volant fins a 8.000 metres o fins a 6.000 metres el posa de cop a 8.000 i el deixa caure fins a 6.000 una altra vegada. En aquest moment que està caient, com que l'avió, que amb els motors parats, està baixant a la velocitat de la gravetat, tot el que hi ha dins de l'avió no té gravetat, amb la qual cosa seria una mica l'experiència que tenen la gent que està durant només 30 segons, però si sumes totes les paràboles serien aproximadament uns 10 minuts. Bé, allà et dones compte que és un procés conscient, tècnic, d'algú que ho ha imaginat, que ho ha muntat i d'allò, i tu estàs experimentant i la teva percepció sensible s'expandeix d'una forma increïble. Per exemple, quan tu puges, que l'ascensió de la paràbola és molt ràpida, tu tens la sensació de la doble gravetat. La doble gravetat vol dir que tu sents doble vegada gravetat sobre el teu cos, que no és que tu sentis si pesa 100 quilos, 200 quilos sobre teu, sinó que tu sents que totes i cada una de les parts interiors del teu cos tenen aquesta pressió. Per tant, prens consciència dels intestins, dels ronyons, dels pulmons, del cervell que s'oprimeixen durant aquells 30 segons en aquesta d'allò, no? Però en el moment que estàs en gravetat zero, i amb això acabo, tu perds la propiocepció. La propiocepció, que és el sentit d'on tens el cos, quan estàs girant, és a dir, que és un sentit, diguem, general de la teva situació del cos en el món, ve donat en gran mesura per uns cristalls de carboni que tenim a l'oïda interna que descansen sobre uns palets de tal manera que tu, quan estàs, per exemple, dins de l'aigua donant voltes, estàs en gravetat zero, donant tombarelles flotant dins de l'aigua del mar, per exemple, però segueixes tenint la sensació que tu dones aquestes voltes perquè la gravetat segueix actuant sobre aquests petits cristalls que tenim a l'interior de l'oïda interna. En la gravetat zero queden flotant i tu estàs donant voltes com una baldufa i no tens sensació que estiguis donant cap volta, saps? Amb la qual cosa, aquest seria un exemple radical, l'altre podrien ser les drogues, o trobar-se molt malament, que també són aspectes que fan que la sensibilitat s'obri sobre... Però clar, jo m'imagino, i de fet això l'any 79 vam fer amb un carro i una mula vam fer una gira per Catalunya i arribàvem allà amb el carro i arribàvem a pobles de 100 habitants o 50, i d'aquells els hauries... I de fet vam estar a l'Alt Empordà en un poble que es diu Esponellà, que té 50
que s'hi menja molt bé, per cert. I ara aquest estiu vam anar i la senyora que despatxava, que era de la meva quinta, dic que vostè se'n recorda que vam venir aquí a l'any 79 amb un carro i una mula, vam estar unes hores a aquell poble, vam dormir-hi l'endemà. I diu, no, jo no me'n recordo, però parlaré amb la mestressa. I quan ja havíem dinat i estàvem fent un cigarro fora, em crida i la mestressa em diu, vostè se'n recorda? I diu, sí, me'n recordo perfectament, que vaig deixar d'anar a l'escola perquè en aquest poble mai passa res i aquell dia vau venir vosaltres i va ser al·lucinant i vau actuar aquí davant de l'església i se'n recordava perfectament. Vull dir que en aquest aspecte de que la cultura ens situa en un element extraordinari podríem dir que també ens obre els sentits, no? Sí. T'ensenyaré un vídeo, però... Alguna altra pregunta? Hola. Bé, aquesta és una pregunta pel Roger, però també la faig extensiva en Marcelí. Abans parlaves a l'inici de quan un va al teatre, parlaves de diferents moments, però quan un va al teatre l'espectador es prepara per la decepció. M'agradaria si pots fer més extensiva aquesta explicació i si trobes que hi ha alguna manera que l'espectador surti del teatre no decepcionat, sinó complet, no sé quin seria l'oposat. Jo diria que precisament del que es tracta, i per això el teatre va deixar de ser un mitjà de masses per convertir-se en un art, el fet que demana a l'espectador entrar a la seva edat adulta, i entrar a la seva edat adulta vol dir adonar-se que precisament el gaudi està en la decepció. Jo crec que les arts anirien pel mal camí si anessin pel camí de la consolació. És veritat que vivim on vivim i tenim la vida que tenim i, per tant, la nostra relació amb el teatre, però també amb els vídeos de grup, per dir alguna cosa, ha de ser a través d'aquesta preparació. Moltes vegades parlem que l'espectador hauria d'entrar en la seva edat hamletiana, no? I preguntar-se davant de cada fet si fer-ho o no fer-ho, si tirar o no tirar, si creure-s'ho o no creure-s'ho. I haver de tenir aquesta responsabilitat és, tinc la sensació, una responsabilitat incòmoda. Però jo almenys és quan començo a disfrutar. Quan realment no sé com situar-me i havent de decidir com situar-me davant d'un discurs que m'obliga a moure'n de les meves certituds. Vull dir, no ha de ser durant l'espectacle, entenc el que dius. Pot ser la reflexió posterior, és tot el que... En relació al que... I tant de bo que sigui durant l'espectacle. En el sentit que ja hem arribat a un punt en què entenem que l'obra d'art no és un cos extern a nosaltres mateixos. Nosaltres som responsables de manera directa d'allò i som de la mateixa manera que som responsables d'això, no? I tinc la sensació que és interessant posar l'espectador en aquesta situació. Jo penso que aquest és un aspecte que ens proposa diguem-ne el teatre o l'art en general, no? I que és molt guai, és a dir, però penso que és un dels aspectes, n'hi poden haver d'altres. De fet, independentment del que hagi passat amb el teatre o amb l'art en general, que moltes vegades està condicionat per factors que no depenen del propi discurs del que s'està explicant, sinó de la capacitat de poder-ho produir, de que si el públic hi anirà o no, de que hi hagi gent que s'interessi per fer-ho. Però jo penso que l'art té també la capacitat d'interessar a tothom. És a dir, i de crear la il·lusió, entre cometes, de que quan tu estàs fent o produint el que sigui,
doncs allò genera una sensació, una il·lusió d'algú que et sobrepassa, no? O que t'agrada. Estic posant... Aquest és l'últim treball que he fet, que és un treball que es va fer amb malalts mentals aquí justament a Maresme, a Mataró, i que es diu 1000 caps, i vaig fer un vídeo amb el que gravava del mòbil. Aquesta peça es pot veure, aprofito per fer propaganda, salta una mica, es pot veure al pati d'Entença de la presó La Model fins aquest diumenge. Aquesta peça consisteix en 200 caps fets amb materials reciclats que van produir 150 persones i després queden instal·lats en aquesta mena de grada, amb la qual cosa tu et converteixes en actor d'aquests caps. Quan arribes allà t'estan mirant i tu estàs mirant-los a ells, però a la vegada estàs fent d'actor d'aquests caps. Però el més interessant, responent a la teva pregunta, i per això he posat aquesta de Llonsis, és que just al costat hi ha una escola de preescolar i utilitzen el pati d'Entença de l'antiga presó de Model com a lloc d'esbarjo a partir de les 5 de la tarda. Era flipant el dia que vam veure això els nanos, perquè era com si això fos un imant i els nanos fossin de ferro. O sigui, et veien allò, estaven tots que s'ho volien emportar a casa, que li demanaven a la mare, o a mi m'estaven dient, ostres, me'n puc endur a casa i tal, sí, i aleshores, aquesta, que és una cosa, clar, són nanos petits, vull dir, potser encara no estan en l'edat adulta, però almenys tenen la capacitat per... Jo crec que això no ho perdem mai, no? És a dir, quan realment veus alguna cosa en un altre aspecte, jo estaria parlant d'un altre aspecte, no? Que dius, ostres, és guai i tal, i no només m'agradaria ser-hi, sinó qui soc i formo part d'això, és una de les coses que té... una de les possibilitats que té l'art, no? O sigui, és a dir, el que he dit. És a dir, el Marcel·lí és una persona d'ordre, jo soc una persona de caos. El Marcel·lí és optimista, jo soc pessimista. Realment som irreconciliables, però estem aquí al mateix escenari. Oye, yo pienso todo lo contrario. ¿Ah, sí? Aquí te veo una persona de súper orden y al Marcel·lí de súper caos. No, porque fíjate que el Marcel·lí ama a los niños, ama a los enfermos mentales, hace arte para que la gente sea feliz. No ama nada, él está siempre y yo hago espectáculos que los niños no pueden entender, que los niños se quitan los cascos y se van. Realmente estoy en un universo en el que... Ordenadísimo, construidísimo. Yo lo veo todo lo contrario. De acuerdo, podemos hablar del orden y el caos si quieres, pero desde un punto de vista ideológico, creo que Marcel·lí... Él puede defender el caos, puede... Desde un punto de vista ideológico, Marcel·lí está para mejorar el mundo. Jo estoy para destruirlo. Sí, no, en aquest sentit sí, estic d'acord amb tu. Si pot ser millor, penso. Jo crec que tots dos feu que el món sigui una mica millor amb les vostres creacions. Tots dos. Bueno, es que trabajan y se burlan muy lluny, lo que también es del universo del orden. O no. Jo, si us sembla, ho deixem aquí. Ara els que us quedeu us conviden a una cervesa a baix i moltíssimes gràcies per venir, avui especialment, que és un dia una mica peculiar.